Als bocairentins els agrada la festa, i a qui no. Però, a més de gaudir de totes les celebracions festives, a Bocairent cada festa té al darrere tradicions centenàries que s'han mantingut fins als nostres dies, al temps que han evolucionat al pas que ho feia la societat. La festa major, declarada d'interès turístic, és la de moros i cristians, dedicada al patró de la població, Sant Blai. Se celebra de l'1 al 5 de febrer i té el seu origen en el segle XVI en la desfilada de les milícies, tot i que la festa té la seva configuració moderna des de 1860. Hi ha 9 filaes, 5 cristianes i 4 mores, que conformen els 2 bàndols en què queda dividida la vila. Amb la nit de caixes comencen els actes. Centenars de bocairentins amb la tradicional manta de llana recorren el poble amb fanalets i tabals anunciant l'inici de la festa. El dia següent, el dia de l'entrada, és el més espectacular. Pels carrers principals desfilen els 2 bàndols rememorant les tropes cristianes i musulmanes que combateren l'any 1245 per conquerir la vila. Primer ho fan els cristians, al ritme de marxes cristianes i pasdobles. I acaba el bàndol de la mitja lluna avançant cerimoniosament amb les marxes mores. Pels festers, un dels actes més emotius és la processó de Sant Blai. En arribar el sant a la plaça de l'Ajuntament, s'aconsegueix un moment d'exaltació únic, amb el revolteig de les campanes, l'apagada dels llums i els vítols al patró que profereixen els festers. El tercer dia és el de les ambaixades o dels trons. El dia està marcat per la gran quantitat de pólvora disparada pels 2 bàndols. És l'escenificació del Parlament entre moros i cristians per la conquesta del castell. Finalment, la bandera cristiana lluirà al castell fins l'any vinent. En l'última jornada, els festers pugen en romeria a l'ermita del Sant Crist. Allí, després de fer un esmorzar de germanor, se celebra una missa que acaba amb l'anomenat Despojo del Moro, la representació de la conversió del capità moro al cristianisme. Si no es té la sort d'estar a Bocairent en febrer per gaudir de les festes en directe, hi ha l'opció de visitar el Museu Fester. L'espai acull la història i la tradició de la festa, així com la representació de les 9 filaes participants amb la seva indumentària oficial. Del 22 al 28 d'agost i amb un horatge més estiuenc, se celebren les danses de Sant Agustí. S'obre la festa amb una cavalcada, on els 7 cabolos de la població ballen i corren darrere els menuts. També desfilen les carrosses de les clavarieses major i infantil amb les seues respectives cors d'honor. La nit següent es fa la primera de les 5 nits de danses, que es ballen a la plaça de l'Ajuntament, acompanyades de la música del tabal i la dolçaina. Les danses eren originàriament l'espai on les parelles es coneixien i encetaven una relació, i encara conserven alguns costums molt peculiars, com la cap de dansa, que és la dona casada que obre el ball, i els majorals que trauen al rogle a totes les ballaores. És un espectacle de gran encant, ple d'aromes de tradició i folklore. Però a més de les 2 festes grosses, hi ha tot un seguit de festes de barri i d'ermites que omplen tots els mesos de l'any amb alguna celebració. En gener, l'ermita de Sant Antoni Abat o de Baix s'omple de música i festa per honrar el patró dels animals. Al seu empar es realitza la tradicional foguera,
i el repartiment d'un tipus de pa anomenat la tallà entre els festers. El dia del sant, els veïns acudixen a veure com a les 5 en punt de la vesprada la cara del sant és il·luminada per un raig de sol. Tal com diu la dita, a les 5 Sant Antoni amb sol. L'1 de maig els bocairentins pugen en romeria a l'ermita de Sant Jaume i ho festegen amb una missa, un esmorzar popular, una fireta i cucanyes per als més menuts. És un dia molt alegre, acompanyat en tot moment per la música de la banda del poble. En juny és el torn de l'ermita de Sant Antoni de Pàdua o de Dalt. El porrat i la rebella aplega una multitud de visitants que arriben a peu o en cotxe animats pel bon temps de l'època. Resulta un bon lloc per comprar un garrot o algun estri de fusta o de vímet. La festa no seria el que és si no anarà acompanyada d'una bona cuina. La gastronomia bocairentina recull una part de la cuina valenciana i una altra part més muntanyenca, a més de conservar reminiscències de la gastronomia àrab. Plats típics són el gaspatxo de la Mariola, les batjoques farcides, el puchero, l'olleta i els arrossos en general. La pericana és un mullador molt popular, fet amb bacallà torrat, pebrot sec, all, llimona i oli d'oliva, i és un entram molt apreciat en les festes invernals. D'oli d'oliva se'n produeix en xicotetes quantitats a les almàsseres de la població, fruit dels nombrosos camps d'oliveres del terme, i hi ha la possibilitat d'aconseguir oli de producció ecològica. Per a les postres, productes de la terra, com les cireres, els níspers, les pomes o les prunes, o també una variada oferta de pastes i dolços, entre ells els pastissets de les monges. Malgrat que les monges agustines ja no elaboren aquests dolços, la tradició s'ha mantès i encara es poden trobar a la pastisseria o a algun restaurant del poble. Tot un luxe per al paladar. I si ens ve de gust remullar els pastissets amb alguna beguda dolça i digestiva, l'herbero és la nostra beguda, feta amb anís i diferents herbes de la Mariola. Tots aquests plats es poden assaborir als diferents bars i restaurants de Bocairent, on el visitant trobarà locals de cuina casolana junt a restaurants d'alta cuina i espais que uneixen el disseny i la gastronomia.